Quédate aquí. Vinga, Gerard, ja hi ets! Molt bé, Gerard, ole, tio! Vinga. Ole, molt bé, tio, vinga! Va, que aquest l'atrapes, Vinga, va! Va, noi, va, ja hi ets! Va, Sol de Vila! Què t'has organyat? Sí. Això és el... L'Arnau, sí. Vinga, anem, pitufis, corre! Allò que calla una. Ve gent, al costat. Res, som-hi. Res. Que pugen, compte, que pugen, atura't. Vinga. Vale. Vinga, que aneu i arribeu. Continuem? No, que pugem més. Què estan fent allà baix? Vinga, ànims. Noti. Fes, tranquil·la. Aquí, Robert, fica't a la vora. A la vora. Claro, vine aquí. Vinga. Oh, cuidao. Va, que tu pots, vinga. Vinga, campeón. Vinga, ànims. Molt bé, vinga, cap amunt. Hem fet això ja. Vinga.
Jordi! Ric. Tira, ves, tira, vai. Tira un salato destrozado de lloro, Sí. Jordi! Bones. Vamos, Ana, vamos. Hola. Hola. Bones. Jordi, Cadascú, molt bé, molt bé. apa? Posa'ns bona cara, tu. Ah, sí.
Foto o vídeo, això? Vídeo, vídeo. Sí. Ei, Què? què tal? Molt bé, home, aquí, complint. Oh, està de tot elegància, Ah, Yep. Hola. Venga, vamos. Eso es maco. No, aquí ningú entrena. Salgo cayendo de la cámara. Esto. Espera, espera. També surts, eh? I abans també has sortit, eh? Pujant, l'has filmat? Sí, clar. Queda poc, queda poc. Sí, bro. 1 quilòmetre. A poc anem. Ben fet.
Hola. Hola. Va, Josep. No puc ni parlar. No cal, no cal. Estic ben cremat, ja. Puta mare, que va parir. Sí, sí. Mira el terra. Va, piqui collons. 400 metres, va. Hola. Tens el Jordi? Sí, senyor. Que ja va, Bueno, noi, cada any em costa més. bueno. Ben suat. Malament si no anessis suat. Cada dia costa més. Oh. Faràs un bon reportatge o què? Sí, senyor. No en tinc cap dubte, Bones. Digues que queda poc. Queda poc. Adéu. Adéu. Molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Ja ho tenim! Renega tant com pogut, va! Renega! Treu la ràbia que la cara que t'he vist ara. No, no. Treu la ràbia.
Hala. Panes. Venga.